Fa una nit no gens tranquil·la, no hi ha lluna, però hi ha llum. La batsenya, l'encesa està, Gotham està il·luminada. Els criminals en tenen por. Tremola enigma, també el pingüino, en qui la plora el joc riu. La policia i el comissari Gordon resa algú. La Catwoman i en Clark Kent. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que la Batcova és casa vostra si és que hi ha. Cases d'algú. Bona nit i benvinguts a la Batcova, el vostre canal temàtic de DC en català. Avui venim calents. El nivell d'emprenyada que portem en Dani i jo és bastant espectacular. De totes maneres, intentarem fer-ho amè i divertit i agafar-nos una mica de filosofia, perquè és que la cosa té molta conya. Suposo que la majoria dels que heu entrat ja sabeu una mica de què va. Si no, ara de seguida ens posem a parlar del tema. Va, fem entrar en Dani, que ja el tinc aquí preparat. Bona nit, senyor. Bona nit. Qui ve més emprenyat, bueno, tu o jo? No sé, jo l'escalfada vaig tenir la nit. Suposo també perquè ho vaig agafar en calent i me'n vaig anar a dormir amb una emprenyada que no t'ho pots ni imaginar. Ja, jo és que me n'he enterat de matinada, perquè ahir vaig estar veient el director... Mira, el director frustrat que acaba de sobrar. Sí, de Marquín Pau. Bona nit, Sílvia. Bona nit, director frustrat. Bona nit, Mercè. Ahir estava veient el xerrem, bueno, el programa del director frustrat que tenia en Jacint Casademont, i quan vaig veure que ja se me tancaven els ulls, vaig dir, va, ho recupero demà. M'aixeco al matí, amb tot el temps del món, me preparo l'esmorzar al cafè, dic, va, el poso, i quan obro el mòbil, dic, mare de Déu, però què està passant? I només, bueno, ple de notificacions i mirant, i al final, no, primer no m'enterava de res, i després, quan he vist lo de, el primer, no, Wonder Woman, cancel·lada, dic, i ja me n'he anat emprenyat, que quan he recollit el company de camí cap a la feina me deia, què te passa, Albert? Jo és igual, deixo estar, no ho entendries. Jo estava mirant, va enganxar mirant, bueno, mirant la tele, ja fent un cigarro. Sí, per l'hora, no pel contingut, per l'hora. I em van començar a saltar avisos i alertes i jo, dic, què passa aquí? Dic, uns quants, molt de seguits, dic, què és això? I la primera que vaig veure és la cancel·lació de Wonder Woman 3. I jo, com? Wonder Woman 3 cancel·lada? Jo, hòstia, fa gaire... Bueno, sortien les notícies d'això de que s'havia acabat el... Havien acabat el guió, que estava tot en marxa, la vegada que havia fet un post dient que no veia l'hora de tornar a ser Wonder Woman i... Hòstia, aquí està, és que 24 hores abans la Gal Gadot va penjar, jo si el trobo, va penjar un escrit en el Twitter, que mira que ella és de mantenir-se en perfil baix. I mira, el poso ara. Ella és de mantenir un perfil molt baix en xarxes, no es fica mai en merders, i just el dia, avui estem a dia 8, el merder va esclatar la nit del 7 al 8, o sigui, ahir tard. I ahir tard, molt tard, perquè va ser més tard que jo me n'anés a dormir. I el dia abans, el dia 6, la Gal Gadot va penjar això. Què diu? Fa uns anys es va anunciar que interpretaria la Wonder Woman. He estat molt agraïda per l'oportunitat d'interpretar a un personatge tan increïble i icònic. I més que res, estic agraïda a vostès, als fans. No puc esperar a compartir amb vosaltres el pròxim capítol. I dius, hosti, és la primera vegada a un Wonder Woman 84? Jo no recordo que
abans de que es comencés a treballar, ella publiqués coses així? No recordo, jo tampoc. I, hòstia, ens surt amb això i l'endemà fot el pet aquest. Dic, mare de Déu, senyor. I jo la cabrejada, ja només amb el de Wonder Woman, ja m'he escalfat, però molt. D'aquelles que se me posen els ulls injectats, saps? exacte, jo vaig llegir aquest tuit i des d'aleshores 36 hores boges. Exacte, Sílvia. És que és ni més ni menys. Cabren. A veure, jo continuo pensant que ella, la seva part, la fa bé. El que falla, i falla molt, és el guió. Però ella, el personatge se l'ha fet seu i el defensa perfectament bé. Passa que, clar, si no hi ha una bona història que explicar, pues surt el que surt. I realment era un xurro. Però intentem posar una mica d'ordre, Dani. Tothom vas entrar abans que jo, abans d'anar a dormir i ja vas marxar emprenyat. Vale. Molt, molt. Però va vindre tot seguit de tot de notícies. Ser Wonder Woman i va ser un no parar. Van sortir 3-4 notícies que dic, que collons m'he perdut, jo, què ha passat en un dia? Tu ho vas veure ahir de matinada, no? Sí, ahir cap a les 2, entre les 2 i les 3. Vale. Jo, quan m'he aixecat a les 4, la trombada de notificacions i missatges i alertes que tenia del Facebook, del Twitter, sobretot el Twitter. Però què està passant? Una locura? No, aviam, Pau, és dolenta i punto, si ho diem estar nosaltres. Però sí, la pel·lícula és que és una verdadera llàstima tenir a la Wonder Woman 84 els actors que hi ha. Tens en Chris Pine. Que, bueno, d'on Chris Pine també se n'ha de parlar, eh? En Pedro Pascal i la Gal Gadot. Perquè jo el rotllo aquell de la transformació d'en Chris Pine que s'apodera d'un cos, hòstia, allò és com una mica turbi, no? No sé, jo crec que hi havia moltes altres maneres de plantejar el tema de la tornada, encara que fos en mòdul espanyol. El problema més gran de Wonder Woman 84 era l'anterior. El canvi que hi havia de l'una a l'altra. El canvi de to. Sí. Sí, sí. Però, clar, veus la Patty Jenkins, que diu que han acabat el guió i tal. Veus la Gal Gadot, que diu això, i amb 36 hores mal comptades, com deia la Sílvia Bach, comença l'absoluta bogeria. Bueno, van ser menys. 36 hores deuen haver passat ara. Però intentem posar una mica d'ordre, va. Tu com te n'enteres? Què llegeixes? I anirem a mirar la font de tota la problemàtica, va. Doncs The Hollywood Reporter va començar a publicar notícies. Bueno, jo vaig començar a veure gent que compartia notícies que venien de Hollywood Reporter. La primera d'elles que jo vaig trobar va ser aquesta de la cancel·lació de Wonder Woman. I tot seguit van començar a dir que si, bueno, a part de que ja s'estava dient lo de Black Adam, de que havia sigut un fracàs i se suposava que tindria una pèrdua per l'estudi d'uns entre 50 i 100 milions, crec que deien, per l'estudi, que això segurament faria que no hi hagués continuació de Black Adam. Deien que el de Henry Cavill no estava assegurat. No ho sé. Bueno, que The Flash es plantejava tal qual havien dit al principi, que allò seria el fi dels personatges que teníem fins ara i es faria un reixut. I què més van dir? Dic, és que em va matar tot de cop i jo em sembla que va ser un cúmul de coses que dic, però què? No sé què ha passat. És que jo vaig quedar... Jo aquest matí, perquè ha sigut un aborigen de notícies, no? Jo vaig quedar en xoc. Una cosa... Jo la que menys entenc és la de Flash. La de Flash, si serà la pel·lícula que serà, jo suposant com és el còmic, es basin en el còmic, passarà el que passarà, segurament. Que veuràs morir en Superman de Henry Cavill? Potser sí. Però crec que al final s'arreglarà. Vull dir, jo estic convençut que Henry Cavill ha tornat. Si no, mira, no s'hauria de dir res. Però és que, veus, en Pau, el director frustrat, té raó. Sí. És que a part de l'anunci de la Gal Gadot dient que no podia esperar a començar a treballar i presentar-nos el següent episodi de Wonder Woman,
va anar enganxat amb això, que els screen testings aquests que fan, que havien sigut tan positius que s'atrevien a avançar una setmana a l'estrena. Ah, i l'altra notícia que hi havia és que deien que segurament en Momoa deixava el paper d'Aquaman i se'l posarien com a Lobo. Sí, sí, bueno, després ara anirem desgranant perquè hi ha més coses sobre la d'Aquaman. Segurament el que millor t'ha funcionat i te'l carregaràs. Pues, va, segurament sí. No, té el rècord de taquilla. No té el rècord de taquilla. La més taquillera de DC ara mateix són Aquaman i Joker. Exacte. Punto. Joker és la que ha tingut més beneficis. El que passa que Warner, com que... Sí, però bueno, va fer els 1.000 milions. No sé quan exactament, però va fer els 1.000 milions. I Aquaman 2 crec que eren 1.200. Aquaman 2 encara l'hem de veure. Aquaman 1.200. Sí. Vull dir, Aquaman uns 1.200. I Joker 1.000 i alguna cosa va fer. Però és que Wonder Woman és la franquícia que més pasta dona en merchandising. Ojito, eh? Més que Aquaman, que és normal, eh? És un personatge femení, empoderat, molt potent, molt icònic i és una de les disfresses que aquesta dada em va cridar l'atenció. Era una de les disfresses infantils més venudes. És que a part de... Jo pensava que era la de Harley Quinn, eh? I es veu que no, que Wonder Woman està allà. I dius, hòstia... És que jo, a part de el que sigui Snyder i la temàtica Snyder, és igual. El que va fer amb el càsting, jo crec que allò es podria continuar. Fer el que vulguis fer, és igual. Però el càsting que va fer, jo crec que és brutal. Els personatges que ha fet, que ha creat, a part de Cyborg, que ja veurem si es rescatarà i el mateix actor, en Ray Fisher o no, jo crec que la resta podrien continuar. Bueno, i l'altre que tindríem és Serra Miller, ja veurem com es comporta i si continua. Són els dos més conflictius, però la resta, per què no poden continuar? Exacte. No, si jo penso el mateix que tu. Aviam, futuro brillante, exacte, Pau. Aviam, anem a desgranar una mica. Toquem el tema Dwayne Johnson Black Adam i ens el traiem del davant, perquè, aviam. Ell ha contestat. Exacte, aquí vaig jo. Surt la notícia dient que Black Adam, però a tots els portals, vale? Sí. Ja no sé quina ha sigut la font, si ha sigut directament Warner Bros, si ve de Variety, em sembla que era Variety, les pèrdues anaven entre 50 i 100 milions, per lo que havia costat la pel·lícula, que ha tingut 10 anys de preproducció, producció, més la promoció aquesta tan salvatge que s'ha fotut a l'esquena en... M'agrada més aquest fondo, Albert, gràcies, home. Doncs, amb la promoció aquesta tan salvatge que s'ha fotut a les espatlles en Dwayne Johnson, que això sí que no se li pot treure, que ho ha donat tot. Total, que la pel·li no ha arribat als 400 milions en recaudació. Estava sobre 385, 390. Potser sí acabarà rascant els 400. Ha pujat una mica més amb l'estrena al Japó, crec que va ser. En el Japó, sí. Però tampoc ha acabat de tirar... La Xina, al final, no sé jo... Això els ha fet molt de mal. Però, o sigui, tenim això i al cap de res salta en Dwayne Johnson amb aquesta, que dius, ole tu, saps? Esperant a confirmar amb financer... aviam, espera. He esperat per confirmar amb els financers abans de compartir aquesta excel·lent notícia de Black Adam. La nostra pel·lícula donarà entre 52 i 72 milions. Amb quasi en gairebé 400 milions en el tot el món, estem construint una nova franquícia pas a pas i després aquí la coletilla que per mi sobrava. ¿Vale? Yes. El primer Capitán Amèrica va guanyar 370 milions. Bueno, sempre ho hem dit, quan al principi del MCU és el que se solien fer de les pel·lis de Marvel. A part de, crec que la que va anar una mica millor va ser Iron Man, que va arribar als 500. Sí. Estava entre uns 300, 400. Va ser una feina pas a pas, sí. Sí. Però, o sigui, a veure, aquí, i això ha provocat respostes bastant virulents, en el Twitter, i el tema està que Black Adam, aquests beneficis que diuen Dwayne Johnson, que això vol dir girar la truita, d'aquests menys 50, aquests més 52, i estic agafant la forquilla més estreta, són 100 milions de diferència. I una de les justificacions que donen és tot el tema digital.
que, hòstia, 100 milions a base de, no sé a quin preu està en digital, però, hòsties, han de ser moltes ventes en digital, eh? Sol ser gairebé el preu del físic contra uns 15-20 dòlars. Poso euros, és igual. Clar, són moltes famílies, comprant això. Vull dir que el tanto... Bueno, no pensis, a vegades és... se sol comprar més i llogar més en digital del que penses, eh? Vale, mira, veig aquestes xifres força inflades. He agafat la forquilla estreta, Pau. Ells diuen entre 50 i 100 de pèrdues i m'ha quedat amb els 50 de pèrdues. I després en Dwayne Johnson ha contestat dient que hi ha entre 52 i 72 de benefici. I he agafat els 52 de benefici. Això vol dir que estàs augmentant en 100 milions la recaudació fora ja de taquilles, eh? Perquè aquí també incloïen el tema del merchandising, figuretes i no sé què. Que no sé fins a quin punt s'ha de comptar això a l'hora de dir que una pel·li triomfa. ¿Vale? El cas... que hagi reaccionat d'aquesta manera, això vol dir que en aquest home això li ha sentat com una patada als pebrots. Sí. Home, i més veient com s'ha implicat. Et pot agradar normal, més, eh? Et pot agradar menys de rock i tot el que tu vulguis, perquè s'ha implicat des del principi i fins l'estrena, anant a totes les premiers per tot el món. Però és que, a més a més, teníem el tema de que Black Adam 2 s'havien d'ajuntar en Shazam i ell i possiblement Henry Cavill com a Superman. Bueno, això es parlava això ha quedat en aquest Shazam reportatge. 3. Això ha quedat tot en entredit. O a Shazam 3. Vale. Però tot això ara, deien, en aquest reportatge de Hollywood Reporter, està tot en entredit. Això per una banda, eh? Amb el Shazamverse, per dir-ho d'alguna manera. Eh? Shazam, Black Adam i la tornada aquesta de Henry Cavill. En aquest punt. Pau... En Cavill no el veiem més. Bueno, no, també ja, vas dir que no tornaria i hi va tornar. Exacte. Ja ho veurem. No, jo no, això no ho veig. Vull dir, si ell ho ha anunciat, jo crec que... Firmat o no, ja crec, jo crec que hi ha alguna cosa més del que se sap. Si no firmat, vull dir, hi ha un preacord, hi ha alguna cosa, vull dir, hi ha ficada la representant, l'Andy García, la representant d'en The Rock, hi ha en The Rock ficat a darrere... tots dos ho han dit. Jo no crec que això vagi enrere. El que em toca la pera és que es posin entredit tot això i que semblava que anàvem endavant i hi havia algú que ara al gener presentarien el pla i que ara et diguin que no, que es farà un reixut de tot, que acabi el poder ni surti, que es veu que té firmat una aparició de Flash, però que poder s'està pensant en què ni es posa, dius, hòstia santa, tornem a estar així, que portem 5 anys amb tota la història, tio. És que, tio, no ho sé. A veure, el tema. Aviam. Coses que hi ha. Tot això fot una explosió ahir? Aviam, pregunta sèria. Punxa-la, sisplau. No. A part del reporter... Tot això ve de Hollywood Reporter. Avui ha contestat James Gunn. Sí, ara hi entrarem. El tema és que el reportatge de Hollywood Reporter afirma dues coses. Mira, em sembla que especula una de les notícies que t'ho recull tot. Mira, ara la busco. Però el que vull que quedi clar és que afirma dues coses. Una, que no tocaran res del que està planificat de l'univers de Matt Reeves i en Pattinson. Bueno, sí, això, et dic que l'únic que no es tocarà de moment és el de Matt Reeves. Que això, el que, Pau, això t'agrada, eh? El que es venia preparant continuarà endavant. A més, de rebot, el tema de la pel·lícula d'en Joaquin Phoenix, Joker 2, també tira endavant. ¿Vale? I l'altra cosa que afirmava... Hola, bona nit, en Sinestrat. L'altra cosa que afirma és... que Wonder Woman 3, tal com està plantejada, això no es tira endavant. I llavors afegeix la coletilla de que sembla ser que per Warner Bros. El projecte està mort. Vale. Quan rasques una mica, el que trobes és que diuen que el guió aquell que va anunciar la Patty Jenkins, que estava acabat, quan se l'han mirat en profunditat, els de Warner Bros., o sigui, en James Gunn, o
els que estan per sobre, que són els que han col·locat en James Gunn allà, han dit que no, que això així no, que això no encaixa amb les directrius que va marcar en Zaslav per als personatges de DC. I bueno, que això veient és, el pas de lo que ha fet en Geoff Johns a lo que és el cinema i sèries, tampoc no ho trobo tan descabellat i que ho vulguin reformular-ho. Exacte, perquè el guió estava escrit a dos mans, per la Patty Jenkins i per en Geoff Johns. Sí. Mira, tinc l'article de Hollywood Reporter. Diu, Wonder Woman 3, cancel·lada. Man of Steel 2 no està assegurada. No hi hauria seqüeles de Black Adam. Jason Momoa deixaria de ser Aquaman, però podria ser Lobo, que tampoc s'assegura. Un reinici del DCU. I Cavill hauria rodat un cameo per The Flash, però que encara no estan segurs de si el posarien o no. I només lo de Matt Reeves, amb el seu univers amb The Batman, se salvarien d'aquest toquès, de moment. Això és el que diu The Hollywood Reporter. Ja, però és que quan tu mires les notícies publicades, ara t'ho contestem en Sinestrat, ja he punxat la pregunta. El que molta gent diu que el Hollywood Reporter ha dit, que aquí és on entrem en el rotllo del clickbait dels portals, que això ja m'ha començat a emprenyar, és que ja diuen que si tot el que va filmar, tots els reshoots d'en Ben Affleck, que si es descarten tots i que torna a quedar, tornarien a mantenir el que hi havia d'en Keaton. Això no té cap sentit, no. Perquè en Keaton encara no ha quedat establert perquè no hem vist Flash. Vale? Llavors, tot el rotllo d'agafar el teu personatge, que més pasta t'ha donat, que és en Jason Momoa com Aquaman, i dir que para aquest personatge... Hola, Filip Prim. Que aquest personatge queda fora perquè passi a ser Lobo en un nou univers expandit. Que quedaria de puta mare, però és que com Aquaman jo crec que ho ha fet prou bé però, ha sigut, és el que dèiem, ha sigut la pel·li de més èxit de i que ha recaudat més amb DC. Que és una fumada, tio, que no pot ser. Ha de ser una fumada total, això de defenestrar el personatge que més ha recaudat perquè es posi a fer Lobo, un personatge que en realitat només coneix la gent que ha llegit còmics. I no tothom, eh? I no tothom, perquè tampoc té tant de material publicat. És un personatge que s'ha vingut els últims anys molt a menys. Ha anat sortint menys. Últimament ha anat sortint més, perquè com vam veure la pel·li del nou reinici de l'univers animat, el Man of Tomorrow. Animat, que hi havia Man of Tomorrow, et sortia Lobo, l'hem vist a la sèrie Krypton, l'hem vist en alguna pel·li animada, l'hem vist... Però és molt puntual. Ha sortit una mica més. És molt puntual. Sí, és molt puntual. Però que, bueno... Doncs, en Sinestrat, tenim reinici. Ara llegirem el fil d'en James Gunn. I el de també vol dir d'actors. Llegint el fil d'en James Gunn, potser encara ens quedaran més preguntes, ¿vale? I entre tots a veure si tampoc, traiem una mica la llengua. Tampoc t'aclara res, vull dir... Tu és pots que, prendre com vulguis. Jo, el de... Aviam. Aquí el tinc. A veure, comença. Que, a més, és que ha tardat un colló en contestar, El silenci d'en James Gunn ha sigut aixordador, A veure. Era evident fer un nou rentat de cara, que diuen l'ensinestrat. Però amb el retorn en Cavill ni sabien què pensar. Aquí està el tema. I on és en James Wan, el director que més ha recaptat a la nova directiva? Doncs, Mercè, aquesta és una molt bona pregunta. En James Wan no ha dit ni piu, almenys no. Fins on t'he mirat jo. A veure, el fil de James Gunn de resposta del que diu el Hollywood Reporter. En quant a la història d'ahir del Hollywood Reporter, una part és certa, una part és veritat a mitges i l'altra part no és veritat. I una part encara no hem decidit si és veritat o no. Ole els teus collons! Vale? A veure, no ha dit res. Sí, però, bueno, és que clar, com t'ho prens? T'està dient que algú del que diu el reportatge, l'únic que pots agafar del cert és que hi ha alguna mentida. Alguna? Quina? Bueno, no ho saps. Una almenys, perquè ha dit una és veritat, una és mentida, l'altra part és mig veritat. Hòstia, i l'altra encara no se sap què es farà, si serà veritat o no.
O sigui que... Seguim. És complicat. Jo ja fa temps que penso que la millor manera era parar-ho tot i començar de zero, però cal saber com comunicar-ho això, i així no es fa. Amb el així no es fa, estem absolutament d'acord. Amb el que cal parar-ho tot, amb el que cal parar-ho tot, i això és una conversa que tu i jo hem tingut diverses vegades, Pau, el teu argument és molt vàlid i la visió que tens és molt vàlida. El que passa que en a mi, i suposo que en Dani s'afegirà el que jo digui, la visió de l'Snyder és una que ens agrada molt. I creiem sí, però... que és molt aprofitable, encara que no agafis a la persona ni tot el que va deixar fet. Hòstia. Pots agafar una part, reformular-ho com et sembli, que, com per exemple el que deia Cavill de, seguir, siguin, de continuar siguent Superman, que volien Superman més, no sé, lluminós, no tan fos, explicar altres històries. Em sembla molt bé, ho pots fer amb el mateix personatge, amb Cavill. I ho pots fer amb Wonder Woman, i ho pots fer amb Aquaman, i ho pots fer amb tots. No hi ha cap problema. I sense fer-ho tant com Snyder, o si no sí, ho vols fer. Que la millor inversió que ha fet DC, Dani, i a veure què en penses tu, la millor inversió que ha fet del 2013 cap aquí és instaurar uns personatges amb unes cares que tothom reconeix. Vale? Tu veus en Henry Cavill i veus en Superman. Tu veus a la Gal Gadot i és Wonder Woman. I en Jason Momoa és Aquaman per mig planeta. Mira, t'agradarà o no t'agradarà el que ha fet Snyder, vale? Però almenys, a part d'això que tu dius, de que tenies ja els tres personatges i els reconeixies, tenies una continuïtat que ara ni sabem ni com va, ni com anirà, ni què volen fer. El que han de fer ja és fotre'l com de puny sobre la taula i dir, fem això, punto, ja està. Exacte, i el que diu l'ensinistrat... Perquè ara el que ha dit... És el que em fa por a mi, És enredar-ho més. I no, a part, una altra de les notícies que hi ha, sí? És que amb la plataforma aquesta, com es diu, Mastodon, era? Sí, Mastodon. Vale. A veure si la trobaré. Va dir, que la tinc per aquí, James Gunn, on t'estàs? Ara n'hi ha tantes ara mateix. A veure si la trobo, com ho ha dit. Està per aquí. Vale, mira, en Pau diu una cosa molt interessant. Us ho compro, però no pots fer un reinici amb les mateixes cares. Mira, aquí. Vale, ara ho dic. És de mal rebatre, però jo el que crec que s'hauria de fer no és un reinici total, però sí que pots fer una mena de soft reboot ordenant la casa. No, un reinici com a tal, jo tampoc. Jo tampoc el posaria així, eh? Vull dir, si vols fer un reinici, jo crec que sí. El que has de fer és tancar-ho tot i començar des del principi i, vale, i tindre un pla i començar i saber per pues on no vas. No m'aportis en Henry Cavill a Black Adam. Aquí està. Perquè perfectament no el podries haver posat, perquè es va filtrar, es va anunciar i ja està. No ho haguessis fet i ja està. I si vols Black fer Adam reinici... és un nou actor per un nou personatge de DC. Si vols fer el reinici, no portis en Ben Affleck a refilmar tot el d'Aquaman 2. No cancel·lis Batgirl perquè hi ha en Keaton i no vols en Keaton. No, o sigui, no, tio, posem una mica d'ordre. És que des de que va entrar en Zaslav, veies que tots els cops de destral que ha fet i cancel·lacions anaven en un sentit i era corregir alguna de les coses que tan poc ens havien agradat a molts. ¿Vale? Hòstia, però, tio, el que m'he mosquejat és que en Ben Affleck no s'acaba de saber què passa. Jo suposo que aquest Ben Affleck deu estar una mica a veure-les a venir. Aquí està la història, que vols aprofitar un nou públic amb el que ja tenies. I per això ficar els actors que tenies abans. I així intentes arrossegar gent que et ve d'abans. Sí, és una putada, però és així, és veritat. Bona nit, Martí. Bona nit. Doncs mira... Hem trobat la notícia. Veus, James Wan assegura que Booster Gold, el personatge Booster Gold, va ser el personatge que més li han demanat els fans a Mastodon per portar en el DCU.
jo pensant, què collons et demana Booster Gold si no el coneix? Qui... Aviam quanta gent coneix a Booster Gold? Els que hagin mirat, no sé, a partir de quina temporada de Legends of Tomorrow, perquè em sembla que allà sortia una versió una mica sui generis del personatge. Bueno, molt apartada, sí, del còmic. Mira, precisament, eh? Que el teníem a La Muerte, La Muerte de Superman, que l'altre dia en vam parlar, del 92. Ha anat sortint amb el Blue Beetle, amb el primer Blue Beetle. Històries, jo que recordi, actuals, que surtin Booster Gold, no sé si te'n podria dir cap, ara mateix. Era important en el Flashpoint, però és clar que ja fa anys d'aquest còmic. Vale, però és que el Flashpoint estem parlant del 2011. Ah, allà sí que és l'última cosa important que he llegit jo d'en Booster Gold. Jo d'allà en endavant no sé si sabria dir, ja et dic, cap història, almenys que hagi llegit jo, on te'n surti en Booster Gold. I que surti de passada en alguna, segurament. Però que sigui era rellevant. No, no, en protagonisme. No. No. No, jo en protagonisme no, sí que l'he vist. A més, el... Mira, he vist més en protagonisme, joder, en d'això, en Blue Beetle, amb John Justice i amb algun còmic i amb alguna història, que no em passa en Booster Gold. Però és que en Booster Gold, precisament, està molt associat perquè feien una parella que funcionava molt bé en el còmic, amb el Blue Beetle original, no, sí, amb el Blue Beetle de la pel·lícula, no, que està fent DC, no, que és el segon. Booster Gold són amics, ell ve del futur, està amb el Blue Beetle original per una història, vull dir, és una relació que sí que concorda, que no, amb el segon no té gaire a veure, o bueno. Però, bueno, queda't amb el comentari que ha fet en Pau, que a Mastodon no hi ha ningú. Sí que hi ha gent, però no... Per això et dic, qui collons hi ha Mastodon que et demani Booster Gold? Aviam, no toquem la pera. I a més... Quanta gent te l'ha demanat? El sistema de Mastodon va per segregacions a partir de servidors. Si tu no estàs connectat... O sigui, pot haver-hi molta gent en un servidor i molt poc en un altre. I el que fas és crear una sèrie de bombolles que te poden fer pensar que tothom està dient alguna cosa i són els quatre matats que hi ha en aquell servidor, sí, de Mastodon. Sí. No sé com funciona. Sé que existeix, però tampoc no sé ni com funciona, ni què és, ni... Jo sistema avorrit, mira, vaig entrar i no l'he entès. Ja després de totes aquestes notícies d'ahir, me'n vaig anar al llit emprenyat i vaig pensar, menys mal que tinc el manga i l'anime. Perquè, hòstia puta, tio, és que és no parar, tio. T'ho juro. És que se'm treuen les ganes d'estar llegidet, tio. És que ara seguirem amb el fil d'en James Gunn, però, hòsties, aquesta muntanya russa emocional per als que sentim se això temps, en el cor, massa tio, temps. No. Si t'agafes el... Bona nit, Pau. Ho mirarem diferit. Vale, bona nit, merci per passar. Si t'agafes la notícia de Hollywood Reporter com una veritat, me quedo amb la frase que tu m'has dit quan hem estat parlant abans. Estarem pitjor que abans. Sí. No pot ser, tio. Aquestes alçades. 2022 sembla que la cosa remunta i t'acarden la gerra d'aigua freda per estar pitjor que abans. No, pensa, tio, que amb Gal Gadot jo fa temps, des de la DC Fandom de l'any passat, que veia algo raro. Quan es va fer lo de Wonder Woman, i teníem la Wonder Woman aquesta clàssica, la... Com es diu ara l'actriu, la que va sortir a Wonder Woman 84? T'ho dic. Com es deia? Ara t'ho dic, aviam. No me'n recordo jo tampoc. És que no em surt el nom ara, i l'hem dit mil vegades. Linda Carter. I tenies allà... a la DC Fandom, la Linda Carter, i no tens la teva la Wonder Woman actual, que és Gal Gadot... Per celebrar el que era el 80 aniversari, oi? Sí, vull dir, aquí algo raro ja, tio. I no ha sortit fins ara aquest post-últim que va fer i de lo que va sortir, de que havien acabat el guió. Hem passat gairebé un any que no s'ha sabut res d'ella, eh? I ella no ha parat de treballar. Ha relacionat amb Wonder Woman... Ni mu. No s'ha sabut res. Exacte.
Bon vespre, pibe. Bones. Hi ha els rumors de que apareixeria que era Shazam o... Ja no, és que ja no sé ni on era que deien que sortiria Shazam a Wonder Woman. Crec que era Shazam. Sí, sí, Shazam 2, rumors, perquè els rumors deien que la Gal Gadot com a Wonder Woman era el crash de Shazam. Però bueno. Pues seguim amb el fil, va. Primer hem tingut la superfrase de una part és veritat, una part és mig veritat, una altra part no és veritat i l'altra encara hem de decidir si és veritat o no. ¿Vale? Ole tu, els collons, de contestar així. Eh? I llavors segueix. Que aquest primer mes a DC ha sigut fructífer, construir els propers 10 anys de la història porta temps i tot just hem començat. Sí, però és que ell va anunciar que a principis de gener anunciarien el pla. Sí, no vingui sí. A tocar la pera ara aquí. Exacte. Llavors segueix i diu, en Peter i jo, es refereix a en Peter Safran, en Peter i jo van triar dirigir DC Studios sapiguent que ens acostàvem a un entorn conflictiu, tant per les històries que s'hi expliquen com per la pròpia audiència. Zasca per als haters, ¿vale? Que això ho té molt, en James Gunn. Sí. És bastant provocador. Bueno, no fa gaire va contestar a què era, que ho vam comentar, que havia contestat... No me'n recordo ara. Va fer un tuit haver contestat no sé què. Sí, es va ficar en un fregau que no tenia cap necessitat. Sí. I segueix dient que hi hauria... Que sabien que hi hauria un període... A veure, pibe... Bueno, aquí no t'asseguren que es considera... Vull dir, tot això són rumors. Aquí anava jo. És que no volia que se t'entengués malament. Lo mateix que deia en Pau és el que t'he sentit a tu argumentar. Que ja fa temps que ho veniu dient tots dos. Que vosaltres teniu la idea, veient-ho des del vostre punt de vista, que el millor era aturar-ho tot i començar de zero ben començat. Però llavors fer-ho bé. Vale, pues, dir, pues, no, com... no me facis tornar amb Ben Affleck, no me facis tornar amb Henry Cavill, no me montis aquests pitotes per la San Diego Comic-Con, ni deixis que un actor salti d'una sèrie per venir-te a fer un cameo prometent-li que tindrà la continuïtat del que ell sempre ha volgut fer, que era continuar en Superman, i així anem. Mira, hola, et diré una cosa que s'està demanant. Mira, des d'un portal que és el de Box Office, que ja sabem com és, que és molt pro Snyder, i s'està fent, sí. Diuen, s'està fent una crida per fer un boicot a Warner Bros. Jo això a mi no m'agrada. Ja. També l'he llegit, sí. Ha sigut arrel de tot, després de totes aquestes notícies. Per no veure que pel·li de Warner. No, ja, però no la fer, campanya... Eh? O sigui, ja, ells Warner, posaven una llista de pel·lícules que incloïa... Mira, Magic Mike, Creed 3, The Flash, Shazam, Doom, la de Barbie, la de Megalodon 2 i Blue Beetle. Ah, exacte. Jo és tot, això és el que estrena no. Warner aquest any, el 23. Aquesta dinàmica destructiva a mi no m'amola gens, tio. Aviam, jo tampoc no... Aviam, que una pel·li no t'agradi i no la vagis a veure, punto, ja està. Però tampoc tens per què fer boicot ni... Bé, jo tampoc, això tampoc no ho entenc, eh? Però bueno. Esclar, Sinestrat, és que tu has entrat més tard. Just ho acabàvem d'explicar. El de Black Adam, fem un repàs. Agafant la forquilla estreta de beneficis-pèrdues, perquè hi ha hagut un tomadaca, ¿vale? Des de Variety, crec que era, deien que la pel·li anava entre els 50 i els 100 milions de pèrdua. I, en canvi, en Dwayne Johnson ha contestat dient que després de consultar amb financers per confirmar-ho i tal, perquè no volia que li poguessin rebatre aquesta afirmació, ell ha dit que la pel·lícula acabarà donant entre 52 i 72 milions de benefici. Si agafem la forquilla estreta, anem del menys 50 al més 52. Arrodonim-ho a 100 milions. Vale? Això tampoc s'entén. Com pot ser que des d'un mitjà prooficial, com és Variety, et diguin que la pel·li té entre 50 i 100 de pèrdues i l'altre et digui que no, que ell pot té els reports financers i pot assegurar que la pel·li dona beneficis. Per començar, aquí ja hi ha mala fe per algun costat. Sí, s'ha de dir que els beneficis que contemplava l'informe d'en Dwayne Johnson
inclouen les ventes en digital, no només la recaudació en cinema. Com queda Black Adam després d'això? Segons Hollywood Reporter, no es tiraria endavant amb la continuació, amb Black Adam 2. Però el que, si llegeixes bé el reportatge de Hollywood Reporter, és especulació o rumor. Ningú ha confirmat res. Ni ells diuen que sigui una cosa segura. Per tant, com queda? Jo crec que, suposant que la pel·li faci les paus i no doni ni beneficis ni pèrdua, tu aquí tens una inversió en un personatge amb un Shazamverse que pot ser molt potent, tio. Shazam sí que ha donat beneficis. Sí. Shazam 2 segurament també els donarà. Si aquesta et fa les paus, després ho ajuntes i a més tens aquell ganxo d'en Henry Cavill que si no per la següent o per l'altra hi hagi un enfrontament entre aquests tres personatges tan poderosos, hòstia, tio, això per poc bé que ho facis ha de donar pasta, no cardem? Com pots cardar això a la bessura? Aviam. Si no s'aclaren... Espera, ui, que m'hem saltat molts de comentaris. Sí, els tinc per aquí. Si no s'aclaren que li venguin els drets a Disney, que segur li trauran el suc a Black Adam. No poden. Legalment no poden. Perquè pertany a DC i el DC no pot anar a mans de Marvel per la llei de l'antimonopoli. Una altra cosa és que segreguessin la col·lecció i anés a una col·lecció independent i fessin alguna martingala, que es pot fer, eh? Però no ho faran. Això no. Llavors, seguim. Depèn del poder creatiu que li hagin donat en Engan, diu en Pibe. En principi, total. el poder és total. En principi, ell i en Zafran són els màxims responsables de tot. Pues que només responen davant d'en Zaslav. I en Zaslav només respon davant del Consell d'Administració, del qual ell és president, vull dir, ojito. Vale, aquí anem. El majordom Rosselló. Jo no tinc tan clar que s'hagi empatat. Jo crec que el que s'ha cancel·lat és la pel·li tal qual havien fet el guió amb Geoff Johns, que podia el problema estar aquí, i la reformulin i seguir d'estrenar quan sigui. Però jo crec que empatar-se el personatge no crec que ho facin. Però a veure... Perquè estem amb el mateix cas d'Aquaman. És que les personatges més rentables que han tingut. Exacte. L'Aquaman d'en Momoa és la pel·li rècord de recaudació. És un personatge que potser en merchandising no tira tant com altres, però també funciona. I l'altra cosa és que la Wonder Woman, a part de que la primera pel·li va funcionar molt bé i la segona va ser un trunyo per temes de guió, continua sent el personatge que per merxa els està donant més rendiment, amb menys inversió. O sigui, no és la que dona més pasta, perquè segurament és Batman, tot i que costa molt de treure l'entrellat d'aquest rotllo, eh? Però sí que és la que dòlar invertit, dòlar de benefici, no sé com es diu això, per la inversió que tu fas, el benefici que en treus, dona més rendiment Wonder Woman, encara que recaudi menys que Batman, perquè Batman implica unes promos bestials a la darrere del personatge. Tu no te pots carregar els teus dos personatges que més calés te donen, tio. Hòstia. Però és que això, jo, bueno, no ho sé, a mi no m'entra al cap, eh? I l'emprenyada que porto, sobretot amb el de Wonder Woman... El pla li presentaran ara aviat. Vull dir, la setmana que ve. Segons el que han dit, és la setmana que ve, Dani. Estan acabant i encara no l'han presentat a Zarlab. O sigui que això de que no l'ha pogut rebutjar, encara no l'ha vist. I això que les últimes declaracions de James Gunn ara fan, que fa un parell de setmanes o tres, va dir que ara al gener presentarien el pla. Però en el públic? Oficialment. En el públic. Oficialment en el públic, o en una reunió d'aquestes d'accionistes o no sé com, vale? Però el que sí se sap, perquè ho va dir en Gunn, és que sí. La setmana que ve Zafran i ell es reuneixen amb en Zaslav, sí. I presenten el pla de 10 anys. El fil que tinc aquí del Twitter
No té pèrdua, eh? A part de... O sigui, abans que sortís tot d'això, jo tenia dos notícies que deies, hòstia, ja, que ja tocaven una mica bastant, eh? Bé, no sé si te n'has enterat, en principi Warner ha arribat a un acord amb Amazon per animació. Per passar animació a Prime. En principi es dona per fet, eh? Això no, és del dia 1 de desembre. Està, avui, precisament, que la notícia ha quedat absolutament eclipsada, Amazon ha dit que han firmat l'acord. Ho ha dit Amazon. Sí. No m'he entretingut a buscar-ho. M'he estat moviant amb altres coses. En principi és un acord per l'animació. Es veu que ja havien tingut algun tipus d'acord fa temps. Ja havien tingut, col·laboraven, o sigui, es podia, almenys als Estats Units es podia accedir des d'Amazon, des del Prime, al contingut d'HBO. Mira què ens llavors, diu... Quan es va arribar aquí amb l'HBO Max, es van separar, es va acabar l'acord i ara diguéssim, han fet així. Mira el que ens diu en Marc. En Gana ha ofert un bon pla, però ningú pensa en un públic cansat. DC ja perd tota credibilitat i cansa. Pues tens raó. Però és que no podem pensar en el públic de DC com a una cosa suelta. Perquè el públic que va veure DC molt també va veure Marvel. I el símptoma del cansament o del col·lapse o de l'efecte bombolla que ha de petar... Hi ha gent que no s'entera de res, ni sap el que és Marvel ni el que és DC. Mira, un company de feina va anar a veure Black Adam i em va dir, hòstia, aquests de la Societat de la Justícia són eternos, no? I jo, perdona, què m'estàs dient? No has vist el Superman allà? Com que si són eternos? Diu, ah, hòstia, és veritat. Dic, maca... Vull dir, ja la majoria, el 80% del públic, o el 70% és igual, aquí vaig jo, Dani. No sap el que és Marvel, el que és DC. Aquí vaig jo. Pues, quan una pel·li triomfa, com han triomfat Infinity War, Endgame, l'Spider-Man No Way Home, la d'Aquaman, és gràcies a aquest públic no friki. ¿Vale? És el públic majoritari. Quan aquest públic majoritari es cansa del gènere, perquè tot això va per cicles, i l'UCM de Marvel porta un cicle de 10 anys que ho ha patat que te cagues, mentre a DC no s'han fet bé les coses... A DC hem perdut 10 anys. Però és que estàs cremant amb el públic. El públic arribarà un moment que dirà sí. Vull veure un altre tipus de pel·lícula d'acció. Vale? Ja no m'atira tant veure tios amb malles fent coses i salvant l'univers o la Terra. I demandarà, pues, podem tornar a tenir un ressorgir, pues, jo què sé, pues, dels westerns, ¿vale? I que tothom estiri a fer pel·lis de l'oeste. Són coses d'aquestes que sí. tot va i marxa sí, i torna, passa, marxa passa. I torna. Lo de que deien en Sinestrat, de que el públic s'està començant a cansar, però és que aquest símptoma d'esgotament i de provar noves vies arriscades que està provant Marvel, i ara tothom diu que si Marvel ha baixat la qualitat i tal... Vale, estem entrant en les presses per entregar productes, per mantenir oferta a la plataforma, i aquí s'estan ajuntant totes les coses. Vale? A part d'això del cansament, també una part, mira, el que diu, és una mica també el que diu en Martí, que també hi ha un altre reinici, un altre origen de Superman o Batman, dius, hòstia, una altra vegada... És que jo el Batman de Pattinson, per mi ja no havia d'haver existit. Havien d'haver tingut la línia correcta amb el que ja teníem. Hòstia... Però quan barreges coses personals i conflictes amb aquestes històries passa això. I això del cansament del públic, i ja ho deixo aquí, si a sobre entres tard i malament, encara pagues més les conseqüències, eh? Això ens ha estat des d'anar pas a pas. I aquesta primera ha anat així i ara és qüestió pues, de continuar i tirar endavant. Si una cosa de les que va fer Marvel és el que dèiem, a la taquilla del principi no era per tirar coets, però van apostar pel seu producte, van continuar i van petar-ho i ja està. Exacte. Bona nit, Camil Cesc. I el que diu un majordom també, vull dir, el cast que teníem fins ara jo crec que és brutal. Pràcticament tot, jo no canviaria res del cas que té el DC, que tenen a DC.
Després és anar incorporant. El que no pots fer és que ara em vulguis dir que vulguis fer una pel·li de Westworld. Però, a veure... Estem amb el mateix de sempre. Estem amb el mateix de sempre. Exacte. El que diu ell és que té tota la raó. El que diu el majordom Rosselli té tota la raó. Tens un gran, un gran càsting i l'has liat parda amb l'univers compartit. Hòstia, tio. Si precisament el que molta gent pensa és que les millors històries per explicar en el to en què es havien proposat els personatges, DC les té i les ha tingut des de fa molts anys. Per a algú són tan diferenciades les dues cases més grans, com són Marvel i DC. Però és que ja venen amb diferències des del seu fonament. Hòstia, si amb històries menys potents Marvel aconsegueix fer el que fa, hòstia, tio, molta gent creu que hi ha històries en el còmic que són molt més potents que es poden aprofitar i fer una macrosaga o fer una bestialitat de producte en pantalla. I amb això no vull dir que la saga del Guantelete sigui una saga menor. Per mi és una gran col·lecció dintre del món del còmic. Jo la tinc i és una passada. I s'ha adaptat d'aquesta manera a través de l'UCM. I ho han fet molt bé, tio. Però, hòstia, tens el càsting que tens, com diu el majordom, i la lia esparda d'aquesta manera, pues, a pagar el pato i a perdre calés a Mansalva. El missatge de l'Snyder de fa unes setmanes cobra sentit. M'enganxes ara descol·locat. No recordo les paraules de l'Snyder. No sé si vols dir... Amb en Cavill o... En l'entrevista d'en Cavill, vols dir? És que ara no sé per on te vas, Marc. L'últim que va dir, a part de lo de Cavill, no sé si hi havia alguna cosa més. No recordo ara. Potser vol dir el que va contestar en aquell podcast. Que parlava de la Justice. El que parlava de la Justice. Sí, és en aquell podcast que li van preguntar i que ell deia que desitjava el millor per DC, que a ell no li havien dit res. Pedro, no us han explicat l'inici d'aquest nou Spider-Man perquè hi han portat tres. I perquè aquest Spider-Man que hi ha hagut a l'UCM... No calia. Ha fet el procés de deconstrucció per arribar en el punt final, en l'arranque ideal del personatge, que és quan aquella escena final. D'origen no n'hi ha, no perquè no, ja està funcionant, quan l'Iron Man el troba ja està funcionant. Ah, sí. Tom Holland no ha tingut un inici com a tal, però perquè, clar, ja havíem tingut el de Sam Raimi, havíem tingut el de l'Ultimate Spider-Man, portaves ja en tres reinicis. No, és però origen. Ell no vol dir això, Dani. Ell el que vol dir és que en la pel·lícula d'origen com a tal no n'hi ha. I en no ens han explicat l'origen d'aquest Tom Holland, però clar, ja havies tingut tres previs orígens de tres Spider-Mans. Ja no calia que el tornessin a explicar. Ens ho està dient, doncs igual que els de DC, no cal tornar a explicar, punto. Sí, exacte. Estic d'acord. Estic d'acord. Batman en el DCU tampoc el té, no. Una altra hòstia de Warner? No sé si recordes, fa un temps vam parlar de Legendary, que és el que té, a part de Godzilla i aquestes coses... El Monsterverse, sí. Pues s'ha separat de Warner i se'n va a Sony. Ja és definitiu? El rumor passa a ser... Cosa que ha trencat amb... Jo la notícia que vaig trobar, ara del 30 de novembre, diu que... Legendary ha trencat en Warner i se'n va en Sony per 6 anys. Pel·lícules com Dune seguiran siguent distribuïdes per Warner, però entre les franquícies i drets que s'endú hi ha Godzilla, 300, Pokémon, Clash of Titans, que és la de Fúria de Titanes, Pacific Rim, Interstellar, Warcraft... I no sé si hi havia alguna cosa més destacat. Bueno, un gran cop per Warner, que perd l'estudi amb el que va fer la trilogia d'Dark Knight, Superman Returns, Man of Steel, 300 i les dues pel·lis de Fúria de Titanes i de Titanes. A part que té el Monsterverse, Dune... En Nolan hi havia... Bueno, clar, la trilogia del Dark Knight. En Nolan ha fet coses, bastantes coses amb ells, és veritat. Hòstia...
Sí que havia llegit fa unes setmanes que estaven molt malament i que volia marxar. Es va parlar ja fa un temps i jo recordo compartir una notícia d'això. Mm. I aquesta setmana passada dic, vaig trobar aquesta. Però estem parlant de quan la San Diego Comic-Con. Por ahí va ser quan em vas parlar tu d'això. Sí, pot ser. Joder, pues ja... Si comences a treure IPs a Warner, malament anem. Bueno, a part de que volen replantejar un... Perquè es va cancel·lar allò d'Animales Fantásticos amb Harry Potter i volen fer alguna amb Harry Potter. Vale, aviam. Recuperem un moment el fil d'en d'allò, d'en Gant. Aquesta és poder el remate final destacable, vale? Sabem que no farem feliços a totes les persones a cada pas del camí, però podem prometre que tot el que fem es fa al servei de la història i al servei dels personatges de DC, que sabem que aprecieu i hem apreciat i heu apreciat a totes les nostres vides. Vale, aviam. Sí, però aquí hi ha un comentari que abans ha dit la Mercè, que en Zaslav, quan va entrar, va dir que se centrarien en la Trinitat. Batman, Superman i Wonder Woman. Exacte. I on te queda això? Queda això? En el Batman de Matt Reeves, amb una Wonder Woman que, si t'has de creure el reportatge, se la peten, i en un Superman que sembla ser que no està clar que es faci Man of Steel 2. Una de les coses que ha sortit respecte a la cancel·lació de Wonder Woman, que no ho hem comentat, és que un dels motius que s'estan esgrimint seria l'alt cost salarial. I quan dic això em refereixo a lo que se suposa que ha de cobrar la directora, que diuen que són 12 quilos, més els 20 de la Gal Gadot, més les primes que donguin per recaudació. Amb la qual es calcularia que s'aniria a poc bé que anés la peli entre 35 i 40 milions per dues persones. I una de les coses que esgrimien en contra d'això era el fet de que si es fa un reinici d'aquest personatge seria amb costos salarials molt més reduïts. Vale. De moment, espera, deixa'm contestar al majordom. De moment, event oficial, no n'hi ha cap. A San Diego Comic Con de l'any que ve no hi ha res, però James Gunn va dir que hi hauria alguna cosa al gener, que presentarien el pla al públic. No sé si ho farà amb un comunicat, un tuit, una notícia o amb alguna cosa, no ho sé. Però de moment, un panell com a tal, no hi haurà... De moment no hi ha res planejat, no sé que... el train així de sota màniga. Fins a la San Diego Comic Con de l'any que ve. El 28 de desembre, per què la dius? Perquè és la fetge de naixement És que és la de la d'Stan Lee, no? No, és per... I és no, Sant no, Innocents. No. És perquè Sants Innocents, cabron. Puto Martí. Ah, veus com sí? És que és el 28 de desembre. És que me semblava recordar que la seva data de naixement era el Dia dels Innocents i encara era amb doble sentit, el cabró. Al gener pixareu colònia, ja veureu. Mira, ojalà que sí, però no ho tinc tan clar. Jo sóc dels que a mi no m'ha agradat que triessin en James Gunn, per molt que molta gent digui deixeu-lo treballar i tal. A veure, si tu estàs esgrimint que la recaudació de Wonder Woman 84 no ha funcionat, que el guió no t'agrada i que tens altos costos salarials, a què vens a posar a un tio que ha sigut la pel·li amb més pèrdues? Com li dones aquest poder en aquest paio? Vale, que Peacemaker ha sigut un èxit. Sí, bueno, però de plataforma. Vale, aquí està. Perquè vull dir, des de Aquaman... No tenen, bueno, Joker, que va ser després, no tenen un sol èxit en taquilla des de Joker. Cap ni una pel·lícula ha funcionat. Ni una. La que enmig ve ha tornat a funcionar, que ha fet més de 100 milions, ojo, és Black Adam. La resta no havia arribat ni als 200 milions.
ni Wonder Woman, ni Esquadrón Suicida, ni Aves de Presa, ni... cap. Exacte. I depèn de com acabi el Japó i si acaben d'estrenar en algun altre país que hagi arribat més tard, que ho dubto, poden arribar a arrossar els 400. Rescar 5-10 milions, sí, arribar als 400, rescar els 400, vull dir, no... Si s'estrenés a la Xina, sí que a vegades entre 100-200 milions més... Sí, però clar, això són els milions que et marquen la diferència. A que sigui considerada rentable... Jo crec que comptaven aquest, a fer uns 600 comptant Xina. Jo crec que és el que esperaven. Aves de Presa mítica. Pues va anar més malament a la pel·li d'en James Gunn que la d'Aves de Presa, perquè la Harley Quinn, la Margot Robbie, encara va fer anar prou gent al cinema, però que després el boca a orella va tombar la pel·li. Sí. La va tombar, se la va cardar. Zaslav va entrar al tot... Aviam, pots posar el comentari? Sí. Zaslav va entrar al tot el conglomerat mediàtic Warner amb la missió de retallar 3.000 milions de totes les divisions, com fos. Per això va congelar l'expansió de CNN. Sí. Per això la reducció de costos i tot el rotllo de l'HBO Max, que aquí ja ho hem explicat diverses vegades, per això cancel·lar tota una sèrie de productes que no funcionen, per això tot el que tenen... Jo crec que el de l'acord amb Amazon, però la Mercè em deia, per què no posen HBO? Dic, per la senzilla raó de que no em treuen pasta. No, com a molt mantenen subscripcions. Amazon pagarà per tindre aquest contingut directament a Warner. En canvi, de l'altra manera, pots generar els beneficis que tinguis per les subscripcions, però de què serà? En canvi, si tinguin aquest contingut a Amazon, Amazon pagarà. Quin és el contingut de DC més ben valorat des de fa molts anys? Tot l'univers animat, oi que sí? Sí. Vale. Tot l'univers animat, de pago, el trobes a diversos llocs. Amazon ha apostat molt per l'anime, Sí, però em refereixo a que tot aquest seguit, que aquí ja n'hem parlat diverses vegades, de 25, 30, 40 pel·lis, si vas tirant gaire enrere, pagant, les pots veure totes. Si no és a Apple TV, és al Prime, pagant, o en aquests canals de subscripció addicional quan estàs a l'Amazon, o, si no, en el Google Play i, si no, amb altres. ¿Vale? Em sembla que fins i tot, no sé si era Rakuten o una d'aquestes, que també tenien material d'aquest, però que l'havies de pagar a més. Sí. Tot això no ha anat a HBO perquè deixen d'ingressar. O sigui, ho tindran en allà mentre continuïn generant ingressos. No ho tenen allà per amor a l'art, això, I això, el fet de que no arribi a HBO tot el que podria arribar és també forma part d'aquest pla de reestructuració per reduir costos i augmentar les recaudacions i beneficis. És el que et deia ara jo fa un temps, la pel·lícula Mortal Kombat fa més d'un any que es va estrenar i fins ara no l'han posat a HBO Max. Fins ara l'única manera de veure-la eren plataformes pagant. I pagant. Pagant. O digital, o comprant la digital, o com fos, o en físic, o el que vulguis. Però fins I ara quan no ho han fet Max. Així, quan no ho han fet així, l'han cagat. Perquè els hi ha provocat conflictes en directors, Nolan va marxar, en Villeneuve es va emprenyar com una mona perquè li petaven l'estreno en cinema fent l'estreno simultani per HBO. Te'n recordes, amb Dune? Sí. I així és amb més gent. Han cabrejat a molta gent. Perquè quan toques la butxaca del personal, el personal s'emprenya i no hi ha més. Recordeu, rendible, no rentable. Ah, sí, el català. Villano. Que genera beneficis. Villano. Bueno, el punt d'humor sempre està bé. Doncs... Tot això que deia Sílvia... És que ja fa temps que li han fotut clatellada a bastantes coses per retallar a partides de 20, 30, 5, 10, 15, 50, 100 milions. Lo de cancel·lar Batgirl
a part de lo que ja s'hi havien gastat, també anava per un tema d'impostos, eh? Perquè el pla fiscal per fer la reducció de costos es veu que està siguent asfixiant. I aquí entrem també en el que ens va explicar el Luxas, te'n recordes? Amb la retallada de plantilla? Sí. Que Harry Potter no sap ni què fer-ne, de moment. Perquè, de moment, el que era Animales Fantásticos ja han dit que estava cancel·lat. Que no continuarà. Sí, no, però ells tenien... cinc pel·lícules, anàvem per la tercera. I han dit que, de moment, ja està cancel·lat. Sí, però no diu això. Ell diu tenir les pel·lícules fora. Sí, que és veritat. Sí, no sé, hi va haver alguna cosa que ho va dir la... Bueno, no, que havien vengut els drets internacionals de Harry Potter, no? Era que va sortir la notícia. Declaracions del propi CEO de quan va entrar-la, va ser al principi de tot. Al principi de tot, de quan va entrar. Sí, perquè fa setmanes que la Mononoke ho va publicar. Sí, queda tot fora. De moment les envien fora a Estats Units, però és que, a més, en un primer moment havien anat en canals locals de distribució, una cosa molt estranya. Sí. No sé. Perquè és com allò de que tu agafes una empresa gran i en lloc de vendre-la, la parteixes i ho vens per parts, perquè diu que així en pot generar més ingressos, vale? Una mica el que van fer amb El Senyor dels Anells. Lo de... Sí, hòstia, però estàs... No obrim aquest meló, tio, no. No, bueno. No, però lo de la redistribució en zones que agafaven diferents estats, però no tot el país, Estats Units, venia per aquí, per repartir-ho i poder recollir més calés. Pot donar més calés, pot ser més rendible, com ens diu la Mercè, però com a imatge de marca no queda bé, això. O sigui, al final no sé què és el millor. Però has d'anar molt asfixiat de pasta per fer jugades d'aquest tipus, eh? Si recapitulem, Dani, en què ens quedem, va? Que estem cardats. Com sempre. Molt cardats. No, tampoc hi ha res en clar. D'on t'ho ha tret a Hollywood Reporter? No ho sé. I Gunn tampoc no... Ni t'ha confirmat res ni t'ha desmentit res. Ens hem deixat una cosa. Tot el que ve al voltant de Flash. Ho has comentat una mica de passada. Bueno, sí. Aquí està fent un repàs mental. Ja no sé ni com està el de Flash. Perquè hi havia canvis, ara diuen que es carregaran tot el que deien al principi, que es carregaran tot el de Snyder, morirà Superman i el supleixen per Supergirl. Mira, no ho sé ja. No sé ni com està el tema de Flash. Adelanto en una setmana l'estrenament. L'estrenament. L'estrena en cinemes. Van presentar últimament, hi havia notícies de Flash que havien canviat havien presentat el logo oficial, han presentat storyboards, i a més hi havia tota la notícia aquí de cancel·lació i de merdes de... Sí, però... Filtració de que The Flash confirma que substituiran a Superman al multivers de DC per Supergirl. Sí, però... Això no ho tinc tan clar. Mirem a partir d'aquest... El 16 de juny. Flash, s'adalanta el 16 de juny. Exacte, aquí. I el de... Llavors ja han filtrat art conceptual de la pel·li, de The Flash, amb el nou logo, art promocional. Ha sortit una imatge de la casa dels Allen. És que de The Flash encara no... Ha sortit alguna imatge més de l'anell, del traje, que ja s'havien vist. Però com a tal, es va anunciar la duració de Shazam, Fury of the Gods, que duraria 2 hores 10 minuts. Sí, però si ens centrem en el que s'ha comentat de Flash, que és el punt clau, per rebentar-ho tot o continuar. Sí, però primer tenim Shazam. Sí, però Shazam per mi no deixa de ser un producte menor, per molt que hi pugui sortir la Wonder Woman, d'acord? El cas és,
L'adelanten una setmana perquè diuen que les impressions són tan positives que s'atreveixen amb tot. A més... Bueno, tant d'una setmana, tampoc. Sí, no, flipem aquí, ja veus quin canvi. Però bueno, l'han adelantat 3 mesos, 6 mesos. Hòstia. Et donen a entendre que si s'atreveixen a canviar la data per adelantar-lo una setmana, t'estan dient que la feina està acabada o l'acabaran a temps, ¿vale? Llavors, aguanta-me el cubata, diu. Aguanta-me el cubata que l'adelant una setmana, no? Ui. El cas és... en aquesta pel·li rebentaven en Cavill perquè el mataven de bebè i ens quedàvem sense Superman i teníem la Supergirl. Amb Ben Affleck, amb el seu Batman, es quedava perdut por ahí i tornava al Batman de Michael Keaton. Fan tornar amb Ben Affleck per substituir tot el que havien gravat per Aquaman, que primeres s'estrenava més tard que Flash, i ara no. I el que s'ha filtrat ara aquests últims dies, deien que la pel·li que estaven ensenyant encara era la que deixava en Michael Keaton com a Batman i que en Superman no es quedava amb la nova línia. El Superman que han fet tornar per filmar l'escena postcrèdits a Black Adam i que deien que ja havia filmat el que es canviava del final per mantenir el Superman de Henry Cavill a partir de Flash. Però és que si no canvien res, s'han fotut un merder que t'hi cagues, anunciant Cavill i ensenyant Affleck i... Aquí vaig jo, Dani. Aquí vaig jo. Vull dir, s'han ficat en un merder que t'hi cagues. Jo no crec que... Jo no ho veig, eh? S'ha vist a Ben Affleck en el set d'Aquaman. Aquaman l'ha ensenyat. Van fer un anunci després d'això. Sí. Black Adam l'han publicitat amb la tornada de Cavill, amb el cameo de Cavill. Sí. Després de la película, el propi Cavill diguent, la cada Andy García, Henry Cavill, han dit que tornava a Matarats. Jo no ho crec. Jo tinc la sensació de que hi ha una mena de guerra civil a dintre de Warner. Com hi ha sempre un sector pro nova directiva, nous canvis, amb un sector reaccionari en contra i que el reportatge de Hollywood Reporter pugui ser una filtració malintencionada per fotre en un compromís d'aquests que te fiquen contra l'espasa i la paret o contra en Zaslav o contra en James Gunn o no sé què polles està passant aquí, tio. L'Adrilissimus, aviam. El punxes? Sí. Van una mica malament de caix. Una mica, diu. 50 milions de dòlars de deute. Van pagar els darrers 6 milions al límit. Els propers 5 tenien el deadline de... Però quan més triguin, més interessos acumularan. D'aquí les presses. Tu estàs dient de les amortitzacions d'algun tipus de préstec, no? Entenc. Fins i tot s'han de planejar perdre els drets d'emissió de la NBA per la TNT. I això per un americà és plantejar-se coses molt intocables. Sí. Sí, això és veritat. Lo de la NBA, això és cert? Jo ho havia llegit, però no li vaig donar credibilitat. No ho sé. Els drets de la NBA són d'aquelles coses intocables, igual que lo de la NFL i tot això. Sí, és com les... Qui els té els aguanta a muerte. Sí. Hòstia. Pues si afegim que puguin perdre els drets de la NBA, hòstia. Que jo no crec que els drets de la NBA sigui algo que els generi pèrdues. No. És com aquí. Passa que la cultura que tenim aquí de canals de televisió no és la que tenen allà, eh? Perquè hi ha molta tele per cable. Sí. Que... Gairebé tot el bo és tele per cable. Sí, però la tele de cable d'allà no hem d'imaginar-ho com un Movistar aquí. No sé si m'explico. No, és diferent. La majoria dels canals de cable els atens perquè tens internet. Punto. Estats Units, m'explico? Tu tens la teva connexió a internet i pots tenir el teu TDT, el que són els canals de TDT lliure oberts d'aquí. Molta cosa en cable és així allà. ¿Vale?
I el canal TNT dubto que sigui un canal de subscripció. No ho sé. No sé, desconec. No sé, però la publicitat que te genera tenir la NBA i que tothom te vingui a mirar la NBA en el teu canal, la publicitat que tu vens en aquell canal ha de donar molta pasta, tio. No entenc jo que això pugui ser un problema. Que pot ser, eh? No ho sé. No ho sé. Hòstia. Sí, jo d'això no en sabia res, eh? No, el que diu de les amortitzacions d'aquest deute, això sí que pot ser un problema. De fet, el pla fiscal aquell tan bèstia que varen anunciar que tiraven endavant després de la cancel·lació de Bad Girl incluïa una petició in extremis, no sé si te'n recordes, de que els hi abonessin a les devolucions. Quan es veu que no és el procediment habitual d'Hisenda, de l'Hisenda d'allà, que el que fan és condonar futur deute. O sigui, sí, sí, jo, Hisenda, te dec 10 milions. No, doncs, pues, te'ls aniré descomptant en les pròximes declaracions. No és allò de torna-me'ls. Vale? I és que Warner volia fer algun tipus de recurs, petició, sol·licitud, no sé com se li en diuen allà, per poder recuperar aquests calés en pasta. És que són petits inputs de coses que no pinten bé, que si ho ajuntes tot, és una olla de grills a punt d'explotar. Sí. Allà, què ens diu la Mercè? Ja ens hi reconduïm una mica el tema. A veure, potser passen... Ah, espera, l'altre. Potser passen d'univers compartit i cada pel·li va per lliure, però amb actors... Va, aquí això tindríem lo de Matt Reeves i Joker, que seria, ja que havíem... en principi, és el que seria part i després tindríem el que sigui el DCU o com sigui. I això que diu la Mercè sota, el que has punxat primer. Doncs si van tan malament de pasta que en lloc de fer quatre pel·lis que en facin dos i ben fetes. Vale. No és tan fàcil. Recupero el comentari que has fet abans, de que si no poden pagar els sous de la Patty Jenkins i la Gal Gadot, que ho diguin, pues també hi estic d'acord. Vale? El que passa que això a mi no m'aquadra amb el que va sortir fa res dient que DC Studios tindria fons il·limitats per tirar endavant els seus productes. A veure, si tan cardat estàs... Jo tampoc ho veig, de fons il·limitat amb lo malament que estan. Tio, és que... aquí es necessita el que tu has dit. Cardar un cop de puny a sobre de la taula i posar-se serios amb el tema. I jo no sé si hi ha gaire més a explicar, Dani. El de Hollywood Reporter no dona per més. I el fil d'en James Gunn deixa molt que desitja. O sigui que tot l'altre són especulacions. Sí. Bueno, llavors hi ha hagut notícies de l'última temporada, l'estrena de l'última temporada de la sèrie de Flash, que ja es va dir que era l'última, amb 13 capítols. I l'estrena de tercera temporada de Superman i Lois, que encara em sembla que estrenava també ara al gener. I l'última de Flash s'estrena el 8 de febrer. Si parlem de tema sèries, hi ha molta gent que s'està pujant al carro. Jo ja suposo que és per buscar el clickbait, que diuen, eh? De fer la despedida d'una de les millors sèries que ha tingut mai DC, que és Stargirl. Stargirl no és la millor sèrie que ha tingut DC. Vale? Aviam, això per començar. Que sí, la primera temporada... arribava al capítol final, ara. Sí, la primera... Sí, la primera temporada a mi em va agradar molt. La segona l'he disfrutat i la tercera m'he encallat. Vale? Fa dies que no la mirem. Vam veure els capítols del Tirón i no sé, vam veure 5 o 6, els que hi havia, i ara l'hem deixat. Va. Llavors, Doom Patrol va començar pels núvols. S'ha perdut molt, s'ha dispersat molt pel camí. I... No puc continuar a veure-la perquè amb els nens no puc veure-la. Ara anunciaven la quarta temporada. Això en quant a sèries. Superman i Lois, vale. Flash també se la finiquiten. I ja està. Perquè Titans va a part. Titans han fet la tercera temporada i no se sap res, no? Jo no en sé res. Com Titans, aquí no la tenim... Titans va sortint als Estats Units i ja veurem què passa. Això quant a sèries. Al cinema ja hem explicat el que passa. I amb el tema animat ho vam tractar fa uns dies. Tampoc hi ha novetats anunciades. Bueno, hi ha l'estrena aquella de Superhijos... Pues ja està, ja l'han fet. Ja es va fer. No sé si hi havia alguna altra anunciada. No ho sé ara. Però que està tot parat, em refereixo. Sí, no em vull dir... No, està tot aturat.
Després de... Quan van anunciar la de Green Lantern, Superhijos... L'últim que va dir James Gunn era que, bueno, part de tot l'univers de DC, la història continua... O sigui, estaria tot interconnectat amb sèries i pel·lícules d'animació, o sigui, amb el que és l'animació i inclús alguns videojocs, deia. Exacte. Videojocs amb l'estrellada tan espectacular que s'han cardat amb el Gotham Knights. En ventes no sé com ha anat. Això sembla ser que malament. Perquè l'han rajat molt. I ara, per molt que hagin ficat alguna actualització o parche i solucionin els problemes que tenia el joc, per molt que facin això, no serà un God of War Ragnarok. Vale? És que has anat a dir un dels intocables. Vale. Però és que la saga Arkham de Batman sí era aquesta alçada de joc. No tant, eh? Vale, no tant. Has anat a agafar un dels pesos pesats, eh? T'he agafat el que jo crec sí. Que és el pes pesat número 1 i més ara, vale? De tot el que s'ha fet a DC, només la saga Arkham li pot plantar cara. I perderia, eh? Amb la comparativa. Sí. El God of War és no molt God of War. Vale? Pues, i el Gotham Knights no ha arribat a el que era la saga Arkham. Falta l'estrena de... Bueno, que no sé quan surt el videojoc d'aquell de l'Esquadron Suicida, que és dels creadors d'Arkham. Vale. A mi no m'interessa Gota, ja t'ho dic ara. Esquadron Suicida, vale, doncs pues molt bé. I més amb aquella cinemàtica que van estrenar, que era... Sí, contra la Liga. A l'estil Hamada, total. Sí. Pues no, bueno, a mi no m'interessa. I de notícies, diria que ho tenim bastant finiquitat, no? Relacionades amb DC, crec que sí. És que no recordo que de lo que tenia per aquí apuntat, ho hem fet tot. Sí. Bueno, avui, 8 de desembre, és el cumpleaños de Terry Hatcher, l'actriu de Lois Lane, de Lois y Clark, les noves aventures de Superman. És la primera que tinc. Ah, sortit, pues va, ensenyem la foto, va. Sí, a mi aquesta actriu m'agradava molt. Què, ho tens al Face, això? Sí. Pues va, aviam. No hi ha gaire notícia, Mercè. L'única que hi ha és dolenta i no la vull. Si te dic que és la Lois Lane que més m'ha agradat de totes les que hem tingut, tu què penses? Més que la pel·li d'en Christopher Reeve, eh? Com a Lois Lane, concepte de Lois Lane, a mi aquesta m'encantava, tio. Sí. La periodista... No té... La Lois Lane de l'última sèrie, la trobo que és una histèrica... Recorda molt, eh, ella? I això que no va tindre tantes temporades, eh, tampoc, Lois i Clark. Crec que eren 3, 4 temporades. Va calar molt fort, aquesta Lois Lane. Llavors, hi ha la Lois Lane de Smallville, que també va agafar... va robar el cor a molta gent. Sí. A mi em va agradar molt, també. Però aquesta Lois Lane, jo per mi, la faceta de periodista estava molt ben feta. I aquesta foto és un clàssic d'aquesta actriu. El caràcter que tenia... Sí, l'Erica Durans ja ho sé, Mercè. És la de Smallville i ja sé que és el teu perfil de Lois Lane el que més t'ha agradat. La que menys m'agrada és la que hem vist a la sèrie d'HBO de Superman i Lois. I la Lois Lane, tan tendra, que no deixa de que és una bona periodista, perquè quan tu veus la Batman v Superman, la Ultimate Edition, de l'Snyder, aquella Lois Lane, aquella Lois Lane investigadora, periodista, també està ben perfilada, però és una Lois Lane més dolça, més... no sé com dir-ho, ¿vale? Feta per una actriu que per mi ho fa molt bé, però és diferent, ¿vale? La que per mi s'acosta més a la Lois Lane, que a mi m'agrada dels còmics, és aquesta. La trobo espectacular, la de la Terry Hatcher. Saps que fa molt que no he vist una imatge actual d'ella? Hòstia. És que fa molts anys, d'això.
No, jo crec que l'últim que la vaig veure va ser l'aparició que tenia Supergirl. Crec que era Supergirl que sortia. No me'n recordo quin aspecte tenia. Aviam, ara, aviam si trobem una foto actual. A veure. No recordo haver-la vist últimament. Home, doncs ni tan mal, no? No, de veritat, tio. No. Mira. I aquesta foto és de fa 2 anys, eh? L'increïble canvi físic de Terry Hatcher als seus 55 anys. Doncs molt bé. Hòstia. Sempre l'he trobat una dona molt, molt atractiva, jo, eh? Molt bé. Pensava que se la veuria una mica més envellida. Ja sé que els maquillatges i tal fan miracles, però aquí tampoc se la veu tan tonejada. Però no sé, Dani, si hi ha alguna altra cosa. Si no... No, jo crec que no tinc... Pues fem un reset al tema i ja. Expliques la proposta que m'has fet. Sí. Va, i acabem amb un somriure i l'explicació d'algú que tenim ganes de fer i compartir amb vosaltres més endavant. Va, comenta. Pues res, ja que, mira, em va vindre una mica... Aviam, que em passi el que esmorza la Teri. Tinc accidents a sac. Ja que no tenim gaire sèries i pel·lis per comentar a DC, vam dir, hòstia, de vegades també està bé comentar alguna cosa o veure alguna sèrie i comentar-la. Ja que no tenim res de DC, podem fer una mica el que vulguem. De Marvel tampoc, bueno, alguna sí hem fet. Vaig pensar, dic, hòstia, hi ha sèries que jo he vist i m'agraden, i l'Albert no, i al revés, sèries, pel·lis, i dic, hòstia, per què no fem una proposta entre nosaltres i dic, jo li faig veure una sèrie que a mi sé que m'agrada, que jo l'he vist i m'agrada, o pel·li. En aquest cas jo li faré, bueno, sèrie pel·li. Són 3 pel·lis, però bueno. I ella, al revés a mi, també, dic, mira, i quan les haguem vist, comentar-les aquí, i amb com veu ell el que jo he vist i al revés. Vale, i jo he acceptat el repte. A més, la idea és... que de tant en tant fem una recapitulació i comentem les impressions de lo que un ha vist proposat per l'altre. És així, no? Exacte. Vale. Doncs... O quan ho haguem acabat, o... Bueno. Va, jo compartiré... què és el que em toca bé mirant a mi, va? Berserk. Volia esperar aviam si Netflix estrenava la puta sèrie clàssica, la posava allà, però... de moment no l'ha posat. Però bueno, com que jo tinc en físic la trilogia de pel·lícula que van fer, que és el que engloba l'arc de la sèrie, i ho tens a casa, dic, pues mira, fàcil impossible. Farem alguna cosa del saló còmic. I apliqueu el concepte al còmic. També. Sí, però, ho bueno, farem. Això és més difícil. Bueno, sí, també ho podríem fer. També ho farem. També ho he pensat, fer-ho amb algun còmic. Sí, no, és una de les coses que també tinc clar que farem. I probablement ho anirem compaginant. En sèrio, tu a Boston i a Califòrnia, vinga, per favor. Aquesta és una de les pel·lis preferides de la petita de casa. Però... També l'havia vist, però... Va ser els diàlegs de memòria, tio. Sí, no recordo. Aquesta i... Havia vist molt de temps. Aquesta i aquella de Frozen, hòstia santa, per favor. Doncs a mi toca veure Berserk. I jo a tu et faré veure... Això. Jack Ryan. Jack Ryan. Vale, està a Prime. Quantes temporades té, cabrón? 2. De moment són 2. No són molt llargues. He de dir que la tinc a la llista, com a tantes coses, d'Amazon. Sí, però és d'aquelles que vas aparcant. Sí, però no m'hi he posat. No m'hi he posat i tinc moltes coses pendents. Sé que existeix, però sabia que estava allà a Prime, perquè quan m'ho has dit, sé que estava allà a Prime, però no l'he vist. Pensa que toca el personatge diferent a tot el que s'ha vist fins ara. Hi havia hagut aquella pel·li de La caza de l'octubre rojo... I és que aquí em posa Tom Clancy. Aquí, això ja està més basat en les novel·les. Sí, però cuidado, aviam.
El Jack Ryan no? que hem vist fins ara. Hi ha la caza bueno, de l'October Rojo que la feia... Jack Ryan és el de Tom Cruise, no? No. Les pel·lis de Jack Ryan? No. No, el allò Harrison era Richard. Ford. Allò és Richard, mentira. Allò és Richard. Allò és Richard, em confonia. La caza de l'October Rojo amb en Sean Connery? Sí. En allà veiem el primer Jack Ryan. Després es van fer dues pel·lícules que les va fer en Harrison Ford. I tant, m'he confós. I llavors en Ben Affleck en va fer una altra, que era aquella de Pànico Nuclear. Sí. També era Jack Ryan. Aquella. A mi aquella m'agradava. Vale. Són, però aquí ja tenim tres Jack Ryans en el cinema. Llavors va venir... Jack Ryan de Pànico Nuclear. Sí. Tot és Jack Ryan, vale? Però llavors tenim en Chris Pine. Sí. Va fer el Juego de Sombras, es deia? Ah, em sona. També era un reinici, és un altre reinici basat en el personatge de Jack Ryan. Aquí a la dreta, veig la foto de Jack Ryan d'en Chris Pine. Aquesta, sí. Aquesta. Vale? No l'he vist tampoc, eh? Jo, és que tot el que et porti Jack Ryan al darrere, a mi m'agrada, vale? Ep, que tenim en Francesc. Sí, no, per on sorteix a finals de desembre entre els streamers catalans que han estat actius durant el mes. No hi ha cap altre requisit. Ja us he apuntat a la llista. Gràcies. Hi haurà un primer, segon i tercer premi. Escollís aleatòriament. Us deixaré escollir entre diverses opcions. Sols és un gest simbòlic per agrair la vostra contribució a la promoció i producció de productes culturals en català a les xarxes socials. Us desitjo sort. Doncs moltes gràcies. Hem de recordar que en Francesc BM juraria que és la persona que més subscripcions a diferents canals ha regalat a la gent per ajudar i apoyar els canals, inclosos nosaltres, eh? Sí. Jo, estant amb streams d'altres creadors de contingut, he rebut, diria que dos o tres subscripcions d'aquestes diferents canals. Sí, un dia aquí va començar a repartir també. I un dia aquí el canal va començar a repartir subscripcions a Trotxemotxe, que es va engegar el tren del hype. És veritat. Exacte, que és una cosa que aquí no passa. Doncs pues mira, moltes gràcies, Francesc, i quan sàpigues quin dia passarà això, ho publicitem, home. Perquè ho dius tot, però no dius la data. Finals de desembre. Bueno, ja miraré d'estar al tanto. Mai faig aquestes coses, diu. Sé que ets una de les persones que més ha col·laborat a mantenir les ganes i a apoyar canals. Així que ole per tu. Moltes gràcies. Pues tornem. Aviam. Alec Baldwin... Harrison Ford, Ben Affleck i Chris Pine. Correcte. Aquests són els quatre Jack Ryans que hem tingut. I llavors... A la caza de l'October Rojo. Ah, és veritat. Sí, és veritat. Sí, la primera de totes. Sí, una de les meves pel·lícules capçalera. O sigui, fa molt de temps que no la veig. Molt malament. És molt bona aquella pel·li. Doncs... No, jo no dic que no, si m'agrada. L'he vist. Llavors va venir el Jack Ryan de la sèrie. Vale? Que per mi li dona una volta al personatge i jo crec que t'agradarà molt. Manté l'essència. No, ja m'agraden aquestes coses. Lo més bàsic del personatge, públicament conegut, ja saps què és, no? Un tio que s'allista, té un accident, sí. Es rehabilita físicament, acaba entrant en els serveis d'intel·ligència, vale? Pues aquest Jack Ryan també manté això, està actualitzat i està molt ben actualitzat. Vale? Amb que te miris la primera temporada, per mi, per la meva part, podem parar-ho, el que és el de Jack Ryan, amb la primera temporada. Pensa que n'hi ha dues. Es publicarà en no massa la tercera, que tindrà doblatge en català. Però fem-ho amb la primera temporada i tu també m'acotes una quantitat de capítols a mirar de ver-se. No, són capítols, són tres pel·lis. Ah, doncs... Són les tres pel·lícules, és la trilogia i ja està. Vale, doncs fem que això. És el resum del part de la història, que és el que hi ha ara. Perfecte, doncs això serà... Aquest és una proposta... Que tinc el tema de on estar regalant subscripcions.
no m'he enterat de res, tio. Sí. Que el local hola, tio, pues, moltes gràcies. Ha regalat a en Camencés. A la Sílvia Bach, en Camencés, en Dani Becena i a la Mercè. La Sílvia Bach, a Mercè. I ell és subscriptor, no t'ho perdis, eh? Pues moltíssimes gràcies, Francesc. Hòstia, veus, l'Streamyard no ens dona aquestes notificacions i hem tardat a donar-nos compte. O sigui, disculpa'm de no haver-ho... És que jo tenia minimitzat per les notícies que tenia aquí amb el telèfon i no... Ja, a veure el xat, dic... És una passada. A més, si no recordo malament, gràcies al Twitch... Estàs mantinguent una connexió a distància amb la teva terra natal, no? No sé si vaig ben encaminat o no. Em va semblar que un dia comentaves alguna cosa d'això. Dic que mai faig aquestes coses, tio. No, mai, mai. Però mira, aquí ja van dues vegades. Exacte. És que diria que estàs a l'altre costat d'una de les grans basses que ens envolten. Doncs sí, però no donaré més detalls. Si no ho dius tu, no cal explicar. Florida, Estats Units, vale. Molt bé. Déu-n'hi-do. Qui mateix? Pues... Què vol dir l'altra vegada? Pues, mira, per curiositat, Francesc, ara, en aquí i ara són... falten 10 minuts per ser mitjanit. A quina hora és allà amb vosaltres? Com que aquí anem amb la locura aquesta de que adelanten i retrasen el rellotge una hora endavant, una hora enrere. Les 6 de la tarda. Hòstia, doncs... Quasi les 6. Per mantenir-te connectat amb els que fem coses aquí, pot ser complicat, no?, amb la diferència horària, perquè és molt fàcil que t'enganxi amb horari laboral. 6 enrere, sí, clar. 6 hores enrere... Ai, vull recuperar una cosa d'en Martí. Ara hi he pensat. En Martí primer ens ha dit lo de la proposta de que ho fem en còmics. Me sí. L'apunto i busquem algú, sí. Dani. Segona, ha preguntat si faríem alguna cosa pel saló. Jo no puc anar al saló del manga, però en Dani sí. Jo aniré amb la Mercè i un col·lega aquí anem. Vale, doncs... Com a mínim, segur que tindrem el que ens expliqui en Dani a post-saló del manga. Podem fer un especial de Gatsu i posar-nos al dia. Subscripció a l'Edo. Un altre? Sí, a l'Edo. Moltes gràcies, Francesc. Hòstia, Edo, amb bajota grossa. En Pio està demanant una subscripció. Mira, ja no en Martí. Ja sap. Doncs la Mercè s'apunta al repte de que ja farem alguna cosa. Pues... Ja em lligarà amb alguna cosa. Perfecte. Pensa que no hi seré jo per agafar el micro... No, diu que enveja d'acabar ha dit que anava a Orlando. Ah. Perquè l'Edus va a Orlando. Que no vol ser subscriptor, vaja. Vale, vale. Ara en Martí, un altre, no? Mare meva, hòstia. Sí, sí, n'ha regalat un altre en Martí. Ja ha regalat 13 subscripcions en el canal. I després diu que no fa mai coses. Avui n'ha regalat 6, ja. Mare de Déu. Res, si te poses a regalar coses així, es podré canviar la merda de webcam i tot, al final. Hauràs de fer un crowdfunding. Hòstia, vaig amb molt retard en aquest canal. Què vols dir que vas amb retard en aquest canal? Deu tenir molt de delay. Clar, vale. Tots estem en localització geogràfica sí. Molt propera i ell està molt lluny. La senyal deu trigar més. Jo crec que és això. En alguns canals porto 50, 100, 200 i un quasi 300. Ja. Bueno, a veure, hi ha canals... que porten picant pedra des de fa molt de temps, com per exemple l'Ed Cavaller, és molt constant i pues, els seus números l'acompanyen, eh? Vull dir, i no m'estranyaria que fos un d'aquests, mira. Tu, pues, Francesc, i per què no vens un dia i parlem del tema? De la teva connexió amb terres catalanes a través del Twitch?
Em faria molta gràcia. Són els que fa més temps que segueixo. Ho sento, però alguns us he descobert més tard. Però ja aniré fent amb el temps. No, home, no. Ah, no. Què vols dir? Això? Una disculpa? De debò? No, que no, que no. Ja, que per què ens volen preguntar alguna cosa, l'Edus? Dispara, Edus. Ja. Mentre ens escriu l'Edus. Francesc, pensa que nosaltres tampoc fa tant vam celebrar el primer aniversari del canal, eh? Vull dir que hi ha gent que porta molt de temps, eh? Fent moltes coses. El que sí que hem intentat ser és regulars. I quan ens animem, doncs ens enfresquem a fer diversos directes en una setmana. Però el directe del dijous diria que no n'hem fallat cap, no? Diria que l'únic que ens hem aguantat... No. Penso pagar el dia Nadal. Bueno, la setmana de Nadal, la setmana de Nadal o cap d'any, vale. Crec que no. No hem fallat cap. Llavors, hi ha hagut setmanes que hem fet 2, 3, 4 directes. 4, vam fer 4 o 5, una. 4. Aviam, per culpa vostra, estic gastant els calerons amb Injustice. Jo la Wonder Woman no la conec en còmics fora d'aquesta sèrie, vale? Ara vaig pel segon llibre. La pregunta. La Wonder Woman és tan mala puta com en la sèrie Injustice en els altres còmics? No. No. Però, bueno, no, ben no. Fet en que està Gascalés en Injustice. Això és el primer. Tot i que la Wonder Woman que veus aquí, per qui ha llegit la Wonder Woman clàssica, encaixa perfectament amb el personatge donant-li la volta que li dona als personatges la saga d'Injustice. O sigui, que en Tom Taylor ha fet el tractament del personatge de la Wonder Woman molt bé a dintre de l'entorn d'Injustice. Vale? Dit això, la Wonder Woman clàssica, la de referència a la que tothom agafa com aquella col·lecció a la que tothom va a mirar per saber alguna cosa, és la Wonder Woman d'en George Pérez. I és un personatge superlluminós. Vale? Per definir-t'ho amb una paraula, és que la Wonder Woman és lluminosa. Ja. Estic escoltant-vos com 30 minuts abans per saber el que heu dit. Diu que Mastodon mola molt. Pots recuperar enrere amb un strip del Twitch? Hòstia, ara m'has deixat parat. No sabia ni que es pogués. Sí, no sabia que poguessis recuperar enrere. Que bo. No ho sé. Bueno, no sé, no sé. No sabia que es pogués. Oh, que guai, ja miraré com es fa. El David Cat no li dono sub, que no vol subs, ni sortejos, ni res que demostri generositat. És un rondinaire. Twitter també fa bombolles. Sí, és cert. Lo de que Mastodon mola molt, algun rato m'ho haig de mirar en calma, perquè jo no hi he sabut entrar-hi. Com? A Mastodon, dius? Sí, aviam, l'Edus, que estava amb el tema de la Wonder Woman. Sí, sí, el primer segon directe vostre vaig veure que va ser parlant d'aquesta saga i els dies següents vaig anar a la Bookman a encarregar-lo. El dia que vam parlar d'Injustice va ser el dia que va venir la Txell. La Txell. La Txell, o sigui que estava enganxadíssima a la col·lecció. Vale, i tenim el nostre amic en Barnaé, aviam. Ja, més tard, avui. A veure, què ens diu en Barnaé? Hòstia, que estic perdent els comentaris. Aviam, avui Albert ens porta la versió negativa del polo de Freddy Krueger. A veure si ens retalla amb els ganivets de la mà, tot i que li sobra. A la Lliga de la Justícia de Snyder. Primer, sóc molt fan de Freddy Krueger, moltíssim. Quan les nenes a l'institut anaven amb carpetes forrades de la Super Pop, jo anava amb la carpeta de Freddy Krueger, ¿vale? Que en aquells moments hi havia fins la quarta. Jo he anat a veure la nit de Freddy en els cinemes de Girona, quan la van fer, que eren les 4 pel·lis seguides, i és un personatge que adoro, que ha sigut molt maltractat al final. Segona, a la Justice League de Zack Snyder no li sobra res. Ni els crèdits. Vale? Dit això,
Bernay, estic molt content que hagis vingut. Llàstima que t'hagis perdut la part que estàvem despotrigant, que t'hagués encantat disfrutar-la, quan estàvem despotrigant d'en James Gunn i del fil del The Hollywood Reporter. Lighthouse, gràcies per la resposta. És que la trobo molt cabroneta. Per dir-ho suaument, amb el personatge de la peli no enquadrava. Bueno, tot i que després recapacita una mica, però... No li rajis el còmic, que vale. Sé que li està agradant molt llegir-lo. És que és brutal. Jo crec que dels últims anys, la col·lecció Injustice, hòstia, m'encanta. Sobretot el primer. Els primers són molt brutals. És l'únic Elseworlds que s'ha guanyat el lloc de tenir col·lecció pròpia amb seqüela. Cuidado amb Injustice, eh? És un tro en ventes. Sí. D'aquí uns anys serà una saga top com han sigut altres còmics, sí. Eh? No, jo perquè crec que ja s'ha guanyat, ja ho és, eh? I Tom Taylor és molt Tom Taylor. Quan es parla de lo que són còmics de DC, bona poden nit, anar més bé o més Martí. Malament, o més ben considerats o no, però Injustice és intocable. Injustice és de lo que tothom diu que és de lo millor que hi ha. Que passa que, bueno, tens el hàndicap de tenir el Superman dolent, però, bueno, és part de les... És, bueno, segurament de les històries on més bé s'ha tocat aquesta part. Sí, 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 sí. Una altra subscripció d'en Francesc, BM. Aquest cop per en Bernay. Ja santa, tio. Moltes gràcies, Francesc. Doncs... És que he llegit a l'Edus que deia aquí en el StreamYard, diu, deixa de gastar diners. Dic ja n'ha tirat una altra. Aviam. No. El que és Injustice, tota la història completa, volum 1... Bueno, clar, jo tinc els integrals de cada any. M'agraden tots, eh? De moment no n'hi ha cap que no m'agradi. No, però ell diu que sí que van fer el comentari de que l'Injustice 2 potser no era del mateix nivell que l'1, però és que l'1 és d'un nivell amb un llistó altíssim, tio. Bueno, però estem parlant del... No, jo dic... O sigui, el que vam parlar era l'història del joc, de l'Injustice 1 i l'Injustice 2. La de l'Injustice 2 no és tan bona com la de l'1. Ah, la història sí, del joc. El que vam parlar és, o sigui, de la seqüela, parlàvem de que la història no ens va fer tanta gràcia, no ens va fer tanta gràcia, no impacta tant com la del primer joc, però del joc. Una altra cosa són els còmics, perquè els còmics t'agafen abans, 5 anys abans, i et va fent, perquè en el joc la història és tan salt temporal i tot el que no t'explica, la part aquesta del joc són els còmics, fins arribant al punt del joc i llavors tens Injustice 2, que també hi ha 3 tomos integrals ara en Injustice 2. En Francesc ens deixa, se'n va a sopar. Molt bona nit i moltíssimes gràcies, Francesc. Estaré al tanto del sorteig que comentaves. No tens son avui, Bernay? I en David Cat comentava, on t'ho avisa, sí. Estic bastant d'acord amb el que han dit en el xat. Ell ha recuperat una part d'enrere del programa. DC té un cas brutal i el que fa falta són bons guions. Confiem en James Gunn. Em falla el de confiar en James Gunn. No sé què vols a mi em costa. A mi em costa després de veure coses... A veure, és que aquest tio és capaç de fer coses tan brutals com el... Que aprofita, mira, Francesc. És el buen hijo. Adéu, merci, Francesc. Com es deia aquella pel·li del nen que era un Superman dolent? El buen hijo? El hijo, vale. O sigui, en James Gunn pot estar implicat en un producte com aquest i pot estar implicat en un producte com l'Esquadron Suïcida. Vale? O... I, hòstia, és que anem d'un costat a l'altre. Jo, a més, és un enamorat dels còmics, sí, però... El que ell disfruta és agafant personatges de segona línia, tio. No ho sé, jo, si està realment... Té el cap fred, pot tenir el cap fred per planificar sobre els pesos pesats de DC. A veure... 2023 pot ser un any brutal, sí, però això per bé o per mal, no? Jo crec que ha passat Shazam, que segurament serà la més irrellevant. Gràcies, Francesc. Diu, continua la bona obra. A part de, ja et dic, de Shazam, que és la... Bueno, ja veurem què pot anar bé o malament.
A partir de Flash i a Flash i Aquaman no hi ha què passa. Jo crec que el punt d'inflexió estarà entre Flash i Aquaman. Ja, però... A veure, és que al final anem a... Al final és fer... Tot i que Gunn ha dit que tot començarà després d'Aquaman. I aquesta és el que hi havia ja planejat, el que estava ja en marxa, i tot el que vindrà després és després d'Aquaman. El que tenen planejat, allà amb el que es presentaran al gener. Però fa, o sigui, al final es tracta de fer un salt de fe. Aquest salt de fe en James Gunn s'ha guanyat, que confiem en ell. Perquè el que diu en David Catt és veritat. Se li ha donat la batuta i se li ha de donar confiança. Saps ja, què però està fotent amb masses merders. Ja, aquí vaig jo. Si te poses de CEO de DC Studios, centra't en el que estàs fent i deixa't de contestar i entrar en fregals contínuament a través del Twitter. I deixa de donar rellevància a tonteries com lo de Booster Gold, tio. Vale? Bueno, bé, i ara una pel·li, algo de Booster Gold no té, no, no té cap sentit. Ja. Després de tanta història, al final si tinc ganes de veure The Flash. Sí. Sí. És que és el punt d'impasse total. Serà el punt d'inflexió. Per bé sí. O per malament. I... Bueno, Aquaman 2 no l'has vist perquè no s'estrena fins l'any que ve. La que ja és la primera d'Aquaman. I Wonder Woman 84 sí que ja s'havia fet, ni blacada. Me'n fa molta mandra. Vale. Wonder Woman 84 jo crec que te la pots estalviar. Black Adam és disfrutable. No enganya ningú. Va a lo que va. I jo crec que la pots disfrutar. No està confirmat, Bernat, eh? Què és això? I no te'n fies menys de Vandal, que Vandal agafa la notícia de saber on i... De moment no està confirmat. És el tot rumor això, que corre. Sí, tot això, Bernat, ho hem comentat amb bastanta profunditat abans. El tema és que tu et deixaràs perdre el personatge que més ha recaudat per agafar un personatge que coneix molta menys gent. Ara que has aconseguit instaurar que quan la gent veu en Jason Momoa reconeix que és Aquaman, hosti, tio, jo crec que no és gaire intel·ligent. Com Aquaman, com a aparença, i, hòstia, concordaria, hòstia, quedaria de puta mare com a Lobo Momoa. Sí, sí, sí. Inclús, jo ho vaig dir, jo la fotia com els dos. No tenen per què interactuar l'un amb l'altre. El Lobo el pots ficar en unes històries que Aquaman no hi pinta res. No sé si se'n fot de la lliga. És que amb el maquillatge quasi no se li veu la cara. Sí, sí, no, sí, estic d'acord. No, però l'aparença que té amb Momoa, hòstia, quedaria un bon Lobo, eh? Sí, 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 sense cap mena de dubte. Ja se'l va veure com amb les proves aquelles de cas del Cuervo. Hòstia, i era brutal, eh? Sí, el que passa que tots tenim al cap el Cuervo d'en Brandon Lee i físicament... Sí, físicament el fa perfil, el perfil del cos és molt diferent. El que passa que ja hi ha versions del Cuervo en còmic que estan sí. Així mazacotes com en Jason Momoa, perquè Jason Momoa és una bèstia de pavo. No fins al punt d'en Dwayne Johnson, però és un tio que està molt treballat físicament. Quan en Brandon Lee era pura fibra, vale? A l'estil del seu pare, a l'estil d'en Bruce Lee. Aviam. Portem 2 hores ja, Dani. I si comencem a plegar veles? Pues sí, perquè tu demà treballes. Sí. Però Lobo és com Deadpool. Serien pel·lis independents i no faran crossover. No s'ha dit en cap moment que es vagi a fer una pel·li de Lobo, eh? En cap moment. A part, Lobo té un problema. Lobo només ha funcionat bé exceptuant una història que no i que tampoc, perquè estava pensant en aquella que... L'último Garniano. Però és que... Sí, en allà no sortia ningú de la Justice League, que jo recordi. Però còmics d'en Lobo
que sigui ell l'absolut protagonista i no hi hagi encreuaments amb altres superherois de DC, que hagin funcionat bé, vale? Últimament es va reeditar amb el format aquest de Black, crec que era Black Label, el de Superman versus Lobo, que es va fer amb tres tomos. El Lobo versus Santa era... Però són aquestes fricades que aquest es va fer com un especial de Nadal, i van fer aquest de Lobo Santa, el de Lobo Cop, era una cosa molt boja que també aprofitava no sé quina data, vale? Sí i no, vale? Que sí, que són molt bons, estic d'acord, eh? Són molt bons. I el de Lobo Cop no, crec que no el tinc, però el de Lobo versus Santa que sí que el tinc. El de Lobocop, no estic segur que el tingui. Que l'he llegit, segur. Però, bueno, pel cas, que no hi ha res confirmat. I fer una pel·li de Lobo... Allà com fas la promo perquè t'hi vagi gent. Perquè és que no és conegut, aquest personatge. El coneixem els friquis. Sí. Perquè sí, ha tingut adaptacions visuals. A Krypton. Quanta gent ha vist Krypton? Mira, l'èxit vale. Que va tenir que es va cancel·lar. Vale. Amb el no reinici estava, de... Tenia un plantejament. No. Sí, la primera temporada estava molt bé. Que sí, però que no va triomfar gens. No. En les pel·lis animades. Superman Man of Tomorrow. Vale, molt bé, surt Lobo. Quanta gent ha vist aquesta pel·li? Perquè des que van tancar... Dark Apocalypse War ha baixat les visualitzacions en picat de l'univers animat, perquè el tipus d'animació no ha agradat tant. En còmics no ha tingut cap supercòmic superventes des de fa molts anys. L'última cosa que va funcionar bé en còmics diria que era del 2015, que ens ho va explicar l'Oscar Bade. O sigui que és molt arriscat, eh? Anar a buscar un personatge així i intentar fer una pel·li en solitari. No sé, jo no ho veig. Jo no ho veig. No, jo tampoc. Ara mateix no. Vale, aviam. Mira, tenim els d'Aventura per Japó fent un directe. Vaig a mirar que siguin ells i els hi podem fer una raid. A veure. Que no estiguin hostejant amb algú i m'emporti un xasco com m'ha passat algun cop. De moment, Edus, és especular el que vulgui fer fins que no ens presentin el pla ara al gener, si és que el presenta finalment. Però quan s'acabi la publicitat ho veuré. Estan en tren del hype. Segur que hi ha en Francesc per allà. Ha dit que se n'anava a sopar. Aviam. Aventura per Japó, sí, estan en allà. No ho sé. James Gunn va dir que al gener presentarien el plan al públic. Amb quin format i com ho farà, no ho sé. O si donarà un esbós només, ja ho veurem. Va, passem a saludar els d'Aventura per Japó, que estan fent alguna cosa de Mario Kart, i tanquem el directe aquí. Que avui sí que m'he recordat i tenim temps de planificar una raid ben feta, va. Pues va, aguanteu un moment, veig que són més de 10 encara i tirem la raid. Tiro la careta despedida i vinem cap allà, vale? Molt bé, pues vinga. Bona nit. Bona nit.